Hola, em dic Ana Maria Vidal i Cardona. Soc llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona i doctora en Dret per la mateixa Universitat de Barcelona. La meva tesi doctoral va ser en relació als litigis de família quan intervenen magrebins. M'he format, tant a Espanya com a fora, en matèria de resolució alternativa de conflictes. En l'actualitat, soc mediadora acreditada, especialitzada en conflictes internacionals. Soc advocadessa en exercici i tinc despatx propi